veia les primeres voltes que hi havia un llibre a les meves mans que estava tot escrit en valencià, normatiu, i de quan en quan apareixia alguna columna en un valencià raro, que a voltes tenia Y, de quan en quan alguna expressió rara, anava variant, cada 6 mesos o per ahí anava canviant, no sé. Però en general tot en valencià. Ara, últimament, Rafa ho ha comentat, comencen a aparèixer algunes columnes del Partit Popular, especialment en castellà. Notícies. Després, a poc, una notícia, 2 notícies, 3 notícies. Estadísticament, no sé, vaig cada 6 mesos, cada X mesos van augmentant el número de... La meva pregunta va a Adrián. ¿Para cuándo un Berca en castellano? Compañero.